Hola, estic aquí acabant de repassar els itineraris que farem en el viatge de natura al Parc Nacional d'Aigüestortes i Sant Maurici. Un viatge de 3 dies, del 17 al 19 de juliol, que ens permetrà descobrir dues de les vessants del Parc Nacional, les Valls d'Àneu i les Valls Fosca. El primer dia ens endinsarem a les Valls d'Àneu per Espot, on agafarem els taxis 4x4 que ens deixaran a l'estany de Sant Maurici, que juntament amb el Pic dels Encantats forma una de les imatges més icòniques de tot el Parc Nacional. El segon dia és el torn de la Vall Fosca i anirem des de l'embassament de Sallente, on agafarem el telefèric de la Vall Fosca que ens deixarà a l'estany Gento, a la cota 2200, on començarem la nostra caminada, que és un itinerari planer i agradable, per la via verda del Carrilet, el carrilet que es va construir a principis del segle XX per tal d'afavorir el transport de materials i de treballadors que van construir la central hidroelèctrica de Cabdella. I el tercer dia té un punt més marcadament cultural, però alhora social i identitari, ja que farem una visita guiada en el Museu Hidroelèctric de Cabdella, que ens permetrà veure com aquesta central no només va permetre el desenvolupament econòmic de la vall, sinó també els canvis que va suposar a nivell social. I alhora, aquests 3 dies, ens allotjarem en el bucòlic Hotel de Terradets. Així que porteu el banyador, que serà la millor manera de passar el temps lliure a la piscina. Així que res, si encara no us heu apuntat, a què espereu? Ens veiem el dia 17.